Què passa, nano? Tot bé? Heu entrat tabac, tio. Tabaco. Bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom! Bona tarda. Aquests no serveixen, són una colla ignorant. Home, no vull frenar el Ei, tio, Pau. Bueno, ens presentarem primer de tot. A mi, jo em dic Josep Maria Garriga de les Santíssimes de la Maria de Concepció del món mundial. Hòstia, anem que llarg. Però em diuen parrista, no sé per què. Vale, gilipolles? Pots presentar? Oi, em dic Tomeu Gatzara, soc d'allà a Vilanova de Seculla. Jo no coneixeu al costat de nou Seculla. Està. Toquem una mica el paquet, oi? Bueno, i aquí tenim el nostre company. El nostre company. El meu nom és Pep. Pep Tilla. Som un jurat, encara que no ho sembli. Som el jurat del concurs. Benvinguts al Factor XX. XX! Bueno, Aneu a competir ara, no? llavors, em sembla que heu rebut unes invitacions tots i totes, no? Contesteu, no, pandia de pringats? Home, que fa l'educat! Bueno, doncs, llavors, tal com posava la invitació, d'aquí teniu 2 minuts, concretament, per anar a buscar les coses que necessiteu per adequar-vos al vostre personatge i tornar in situ. Si en 2 minuts no esteu aquí, esteu desqualificats, perquè em suda la polla. Temps!